Bon dia, soc el Miquel Obuntero i no soc informàtic. I avui, al meu Domingo Linuxero, veurem el sistema operatiu Zorin OS. Pels que esteu a Windows i dubteu, és una bona opció de canvi. S'assembla moltíssim a l'escriptori al de Windows. Pots executar arxius .exe típics de Windows, també amb Zorin OS funcionen, sense haver d'instal·lar res manualment, superfàcil. És més ràpid, no té virus. L'hòstia, si us ho esteu rumiant, diu, és que m'han parlat de Linux i no sé què fer, mira aquest vídeo que jo crec que t'acabarà de convèncer. Linux, Windows caca. Vinga, va, anem a casa i ho veiem, perquè aquí fot un aire, no sé si ho escolteu, o amb la supercancel·lació de ruïdo, potser no. Ens veiem a casa. Bé, ja estem aquí a casa amb el Zorin OS. Aquí he ficat abans de gravar el Neofetch perquè veieu una miqueta les característiques. Aquesta és la versió del Zorin OS 17. Aquesta és la versió Lite, la que utilitza aquest escriptori XFCE, apropiat per ordinadors que tinguin potser menys de 4 GB o menys de 2, podreu fer funcionar Zorin OS. Si teniu un ordinador amb 4 GB o més, jo ja us diria que en lloc de la Lite feu servir la seva versió Core o bàsica, que és gràficament una miqueta més maca, consumeix una mica més de memòria, però està molt bé. Mireu, aquí a l'inici m'està consumint 964 megas. Clar, amb un ordenador de 14 GB, evidentment va espectacular, no? Sense cap mena de problema. Ara agafarem aquí el navegador, us ensenyaré un momentet la pàgina de Zorin. Veieu? La versió 18, hi ha la Pro que val 47,99, que té més funcionalitats i més escriptoris. Bueno, si creieu que això és un bon projecte, un bon producte, doncs està bé de col·laborar. Això em sembla fantàstic. Que no podeu o no us ve de gust de gastar-se els quartos, doncs teniu la que li diuen bàsica, però de bàsica no té res perquè és supercompleta, jo l'he provat molt bé i és free, gratuïta, i els gràfics són una mica més macos. La versió educacional també és gratuïta i més avall trobareu per descarregar aquesta que és la que estem veient avui, la Lite, la lleugera, que va amb un escriptori una mica més lleuger, d'acord? Val. Això és un ordinador, un Ryzen 5 Pro d'AMD, amb el qual amb aquestes lligues funciona perfectament qualsevol Linux va bé. Resumint, menys de 4 GB podeu utilitzar aquest, si teniu 4 més agafeu el Core, el bàsic, que està una miqueta millor. Anem a personalitzar una miqueta el Zorin, perquè jo veig que aquest fons d'escriptori amb el seu logo, això està molt bé per treballar de nit, per no tindre fatiga ocular, però podríem posar alguna miqueta més alegre, no? Dic jo, no sé. A veure què tal això. Quasi que sí, no? Una miqueta més maco. Bé, tornant una miqueta amb el tema de la personalització, a mi la barra aquesta, que li diuen tauler, a mi ja sabeu, els que em coneixeu, que a mi aquí baix no m'agrada. Bloquejo el tauler, el desbloquejo i el poso on a mi m'agrada. I ara tornarem aquí a les preferències i el torno a bloquejar perquè no se'm bellugi. Li podeu canviar la mida, l'amplada, les icones més grans, més petites, això és molt personalitzable. Després, a veure si puc tancar això, tanca, molt bé. Continuant amb la personalització, aquí el menú, aquí veieu que el menú està superbé, aquí teniu els programes d'internet, jocs, multimèdia, si apreto aquí, veieu, tinc el navegador, l'Steam, el Telegram i el WhatsApp, que per escriure missatges amb el teclat, en pantalla gran és molt còmode, i tots els programes estan indexats per temes. El menú és senzill, pràctic. I aquí teniu el Zorin Appearance per canviar una miqueta la forma i els temes. Per exemple, aquest menú d'aquí el podríem canviar d'aquest aspecte. Ara me l'ha tornat a fotre baix,
amb els programes aquí baix minimitzats. Aquesta seria una altra manera de tindre-ho minimitzat. I clar, al ficar-ho aquí, i a més diu, aconsegueix més dissenys d'escriptori amb el Pro, veu? Hi ha més opcions amb aquella que hem ensenyat abans d'aquells 47 o 48 euros crec que costava. El tema també, jo crec que una cosa que està bé és aquest, que quan es fa de nit es posa fos i quan és de dia es posa més clar. Més fos seria així, i així seria més clar. El deixarem així, que quan es faci de nit, doncs veus, amb la posta del sol ja m'ho farà. Aquí a l'escriptori que pugueu veure, per exemple, jo que sé, si us agrada tindre la tecla d'inici, o millor dir no la tecla d'inici, la carpeta d'usuari o la paperera, veieu? Això ho podeu treure, posar el tipus de lletra, jo el vaig ficar una miqueta més gran del que ve de sèrie, ja veieu que és bastant personalitzable. Ara al mostrar-vos això el que ha fet és, m'ha tornat a baixar això i a mi és que aquí no m'agrada, collons, jo el vull a dalt. Vinga, va. Doncs ja heu vist que això era amb això del Zorin Appearance, per canviar. Després teniu aquí la resta de paràmetres del sistema, que hi ha un fotiment, això és perquè s'ho mireu en calma. Les finestres, maximitzar i minimitzar, ho recupero i amb la X ho tanco, igual que el Windows. Parlant de que la similitud amb Windows, una de les coses que té, per aquí tinc un arxiu preparat, un exe, que normalment no funcionarien amb Linux. Altres distribucions li afegeixes un programa que es diu Wine i pots executar programes de Windows. Aquí ja ve de sèrie, t'adverteix que, cuidado, que això és perillós. Executa de totes maneres i veureu que un programa d'exe es pot executar amb Linux. Us he de dir, clar, he estat fent proves, la primera vegada que ho executes et surt un warning, una advertència que et diu necessites instal·lar un programa addicional. Simplement li has de dir que sí, te l'instal·la automàticament i ja al cap de 2 o 3 minuts quan ha fet la instal·lació s'obre el programa en qüestió. Veus? Aquest és un PDF Reader de Windows que l'ha fet l'Albert, el meu fill, i és que li dic, jo com no utilitzo res de Windows, li dic, passa'm algun executable que no pesi molt per fer unes proves i mostrar que amb el Zorinos pots fer anar coses de Windows, i m'ha passat això. Ara no veurem com funciona el programa, simplement era perquè veieu que és fàcil i senzill, que ja ve de sèrie. Una altra cosa pels que veniu de Windows, ja que el Zorin treu pit amb això de que s'assembla molt al Windows, us vaig ensenyar una cosa important d'ofimàtica. Si voleu compartir documents de Word, Excel i qualsevol cosa del paquet ofimàtic, heu de tindre en compte que el format per defecte no és compatible amb Windows, però és molt fàcil de canviar. Ara us ho mostro. A veure, que no ho trobava, és que m'ho han canviat ara el writer aquest. Aquí hi ha opcions. Heu de prémer opcions, aquí a general, i fixeu-vos que diu format del fitxer per defecte i paràmetres de l'ODF. Els documents de Word, Writer, per defecte, ho deixa com una extensió ODT, que és pròpia d'aquest programa, però no és compatible amb Windows. Si li voleu enviar un document de Word amb un company que utilitzi el Microsoft de Windows. Llavors, perquè hi hagi una total compatibilitat, el que podeu fer, per exemple, és dir, jo què sé, hi ha moltes opcions, no sé quina seria la més nova. Aquí tenim el Word Doc, em sembla que el més recent potser és això, el document de Word 2010 del 365 DocX. Li dieu aplica. Anem a suposar que també voleu compartir fulles Excel, doncs aneu aquí, fulls de càlcul, i en lloc del format ODS ho canvieu i, per exemple, li podríem ficar, no sé, aquest mateix, Excel del 2007 del 365. Aplica. I per acabar, com les coses més habituals, Word, Excel i presentacions, no? Que és molt comú fer presentacions, doncs aquest format el canvieu i poseu PowerPoint, d'acord?
Bé, bueno, ja hem vist això de com canviar fàcilment a través de les opcions el format d'arxiu perquè sigui compatible amb Windows. I això, el que abans no sé si ofimàtica, a veure, Writer, vale, volia veure quan triga a obrir-se a trencar-se el document, va ràpid, va bé. Una altra manera de veure si un sistema operatiu és àgil o no, doncs, per exemple, és a lo millor executar algun vídeo en 4K, no? A veure, farem això i busquem aquí, per exemple, podríem mirar Noruega 4K. Bueno, pantalla completa, un vídeo 4K, es veu perfectament bé, el desplaçament de la imatge és fluid, no hi ha lag, no es para. Tirem més endavant. Vaig a treure la música? Sí, millor sense música. Una cosa que volia comentar sobre els vídeos 4K i 8K, no? Que ara està tan de moda el 8K. L'altre dia vaig veure un informàtic que deia una cosa que jo estic d'acord amb ell. L'ull humà amb una pantalla d'un telèfon mòbil o una pantalla d'un ordinador que pot tindre 15, 18 o 20 polzades, no notaràs la diferència entre el 4K i el 8K. No notaràs la diferència. És molt raro que ho puguis diferenciar. Hi haurà algú que dirà, sí, jo, vale, doncs tio, tens la vista de puta mare. El normal és que no notis la diferència. Per cert, que bé que es veu, no? Oh, que xulo. Dit això, potser amb una pantalla de més de... un televisor d'aquells de més de 60 polzades, 65, que sigui molt gran i que el tinguis a prop, potser notaries la diferència, potser. Però si no, per veure-ho aquí a l'ordinador i al mòbil, no. Llavors és tonteria de dir, oh, necessito una gràfica de puta mare per reproduir el 8K. És tirar els diners, tal qual. Val? Amb 4K es veu perfectament bé, com hem vist ara, i a més hem vist que la reproducció és molt bona. Bueno, anem acabant, hem vist, repasso aquí la xuleta, executar arxius exe, hem personalitzat una mica l'escriptori, hem vist que aquí tenim el Thorin Appearance per acabar de personalitzar una miqueta més. Ja per acabar, que podríem veure l'instal·lador de programes, l'instal·lador de programes que el tinc per aquí, val? Aquí podeu buscar per temes, jocs, treball, etc. O si sabeu el nom, simplement aquí a la lupa escriu, jo què sé, SuperTux, que m'agrada molt el SuperTuxCar. Mira, ja em diu que està instal·lat, però si per exemple poguéssim instal·lar un altre, com es fa? El seleccionem. Mira, aquest pels nens petits està molt bé, li foteu instal·la i no cal fer res més. Com és un joc, el deixarà al menú de jocs. Anem aquí a prémer la tecla de menú, veus que està per temes, com hem vist ja diverses vegades. A jocs de moments tinc el SuperTuxCar i l'Steam, no? Ara, quan acabi aquest instal·lador, doncs hauria d'aparèixer en aquest menú. La majoria de programes a Linux són gratuïts, per no dir el 95%, i no necessites descarregar-te programes ni executar-ho, ja ho tens. Normalment les distribucions de Linux porten aquests programets que per instal·lar-ho de manera fàcil i automàtica. Bé, ja ha acabat, aquí em diu que ja està instal·lat, aquest altre, tanquem, anem al menú, premem jocs, i aquí el tenim. Teníem abans només el SuperTuxCar i ara tenim aquest, el SuperTux 2. Aquí el tenim. Mira, en català, tu, que ves. Sortir. Bueno, ja hem vist que instal·lar un programa és fàcil, hem vist que podem executar arxius de Windows, hem vist que
al Word, a l'Excel li podem canviar el format perquè sigui compatible amb Microsoft Office de Windows, i aquest és un sistema operatiu per als que veniu de Windows que sigui tot molt fàcil i amigable. Si teniu alguna pregunta, si teniu algun dubte, anava a dir, algun dubte o alguna pregunta, als comentaris intentaré de respondre el que pregunteu, d'acord? Doncs aquí ja hem acabat el Domingo Linuxero i vamos que nos vamos. Apa, adeu. Wow.